Hola joves, us vinc amb una vídeo recomanació de literatura juvenil. Comencem! Stephanie Perkins és una... havia sigut llibretera, va ser bibliotecària i després va decidir escriure llibres, sempre està rodejada en un món de llibres, i el seu debut literari, Un beso en París, ens aporta romanticisme i realisme en una novel·la tendra, fresca, juvenil, on els protagonistes segur que podrien ser amics teus i són superpropers i superreals. La protagonista, l'Anna, viu als Estats Units i el seu pare l'envia a París a estudiar francès. Llavors està internada en una acadèmia on tots els altres parlen anglès però venen a estudiar francès. En allà coneix l'Etienne Sinclair, que, bueno, té nòvia, llavors ella comença a sentir alguna cosa per ell, diguéssim que és una espècie com el Don Juan de l'acadèmia, però aconseguirà l'Anna que sigui el seu Don Juan i no de l'acadèmia. Seguim amb el següent, que és Lola i el Chico del Lado. En aquest cas tenim uns protagonistes totalment diferents. La Lola només heu de veure una mica la seva aparença. És una noia amb un caràcter molt particular, amb la vestimenta que té, ella l'apassiona, és dissenyadora de moda, així que li apassiona tot el tema aquest. Al costat seu hi ha un veí, que són els germans Bells, i un d'ells, en Cricket, doncs diem que torna a casa i ella s'haurà d'afrontar amb els seus sentiments reals cap a aquest noi. I per últim tenim Felices por siempre jamás. Felices por siempre jamás tenim la Isla i en Josh, es diu? Sí, i en Josh, que són els protagonistes de l'últim exemplar. No és que sigui 1, 2 i 3, val, com us els estic ensenyant, però diguéssim que és una sèrie, en aquest comencem a veure tots els personatges, en aquí segueixen, i per exemple, en l'últim, la Isla i en Josh just són els companys que hem conegut al primer, Un beso en París. Així que jo us recomano llegir a l'ordre aquest. Un beso en París, Lola i el Chico del Lado i Felices por siempre jamás. Fins aquí la videorecomanació d'avui. Espero que us agradin, que els disfruteu tant com els vaig gaudir jo i fins a la següent recomanació. Adeu!